L'escola té un altre paper molt important, i és que l'escola desperta l'interès de la immigració adulta per la llengua catalana també, perquè volen participar a les activitats escolars, volen conviure amb els altres pares en les activitats escolars i volen ajudar els seus fills a fer els deures, sobretot. I aquest és un dels motius pel qual molts adults, després d'haver estat 2 o 3 anys per aquí sense haver necessitat el català, quan tenen fills i els porten a l'escola diuen jo vull ajudar el meu fill també a fer els deures. L'educació en el lleure és un espai apropiat per la cohesió social, i com que la cohesió social té molt a veure amb la llengua, és molt apropiat per la llengua. És clar que sí, nosaltres hi creiem moltíssim, hem parlat amb totes les federacions d'educació en el lleure per donar-los suport, creiem que és un tret singular de la nostra societat i creiem que ajuda a reforçar vincles. L'educació en el lleure és el que ens és un exemple paradigmàtic del que ens fa falta en aquesta societat. Què hem de refer en aquesta societat? Per mi la primera necessitat de la nostra societat és refer vincles, és teixir capital social, és teixir lligams entre les persones.